She came from Greece, she had a thirst for knowledge. She studied sculpture at St. Martin's College. That's where I caught her eye. She told me that No, potser vols treure UNICEF i vendre-ho, no? Com un membre del teu equip directiu, en Xavier Faus, ja ho va dir de manera molt explícita, que la Fundació sabia que a UNICEF i el Barça havia de rentabilitzar la samarreta, i volia saber si és d'aquest parer o si vendràs jugadors, perquè és la manera més fàcil d'estalviar. Al·lusió, la rèplica i punt final d'aquest tema. Sí, home, no, nosaltres el tema d'UNICEF ens encanta, estem absolutament d'acord amb el tema d'UNICEF, és un tema que felicito també a la Junta Directiva per haver pres aquesta decisió, inspirada per el senyor Baris Murtra. És un tema que nosaltres, evidentment, que el continuarem durant els 3 anys i els propers, tots els que siguin, si nosaltres guanyem les eleccions i nosaltres puguem decidir aquest... what else could I do? I said, I'll see what I can do. I took her to a supermarket. I don't know why.